La enfermedad empezó yo siendo muy pequeño. Tendría pues 14 o 15 años. Cada vez que me ponía me resfriaba, orinaba así muy oscuro. A los 18 años que caí en diálisis. O me dializaba o me moría. Ell pateix una malaltia renal crònica, amb una malaltia que té el nom de nefropatia intersticial crònica, no ben identificada. Ell no té germans, és fill únic, i per tant no sabem exactament l'origen, però segurament és un origen genètic, hereditari d'aquesta malaltia. El primer trasplante me duró 20 años. Con de mi madre, gracias a Dios, porque es una pena una vez que le quitan un riñón a una persona viva que te dure poquito tiempo. No por mí, sino por mi madre. El segon, no dic que va ser un fracàs, però el segon va durar molt poquet, va durar només uns mesos. Es fa el tercer trasplantament i també realment li dura poquet perquè fa la mateixa complicació que va fer en el segon trasplantament, que és un rebuig humoral degut a anticossos, degut a una sensibilització per al propi trasplantament. En el quarto trasplante me llamó el doctor Capistó a Murcia y me dijo que era 90 para acá porque si no perdemos el riñón. Llavors hi ha un tractament amb plasmaféresis i amb immunoglobulines i posteriorment amb rituximab que permet aproximadament aguantar aquest ronyó uns 15 anys. Cada vegada més ens trobem en aquesta situació, no pretrasplants de dos, tercers, quart trasplantaments. Realment fer 5 trasplantaments és més excepcional i això fa que hi hagi possibles complicacions. Amb aquest cinquè trasplantament renal tenim una perfecta sintonia amb Múrcia i esperem que entre tots els hospitals siguem capaços de poder realment aguantar aquest ronyó i que el Caetano pugui gaudir de molts anys de vida i amb bona qualitat. No puedo meter la cabeza bajo tierra como las avestruces, tengo que afrontarla. Yo hacía mi vida normal, montaba en bicicleta, tengo una moto grande y la llevaba y la sigo llevando. Cuando estás trasplantado, hombre, disfruta muchísimo más, puedes beber todo lo que quieres, puedes comer tus frutas, hace una vida mucho más sana y así. Pero a mí no me ha afectado en absoluto.